Tenim avui els tres candidats a les eleccions que aquesta setmana es resoldran al Col·legi d'Arquitectes i és un debat centrat en coses que ens interessen a l'escola. Els hi hem enviat unes preguntes, tres preguntes, que són les tres primeres preguntes que tindran de contestar. Tenen un text introductori i una pregunta més concreta. No ho llegiré ara per no fer l'acte excessivament llarg, però la primera tracta sobre algo que és, des de l'escola ho veiem molt clar, i és que el tipus d'estudiant d'arquitectura quan acaba es defineix com un arquitecte amb un perfil molt heterogeni. És a dir, ja l'escola i el col·legi van aparèixer més o menys a la mateixa època, el 1875, més o menys, no? I s'havia mantingut un perfil més o menys homogeni fins als anys 90 i aquest perfil s'ha trencat. I per tant, nosaltres el que us preguntàvem, els tres, és com respondrà el col·legi amb un tipus d'arquitecte, amb un titulat en arquitectura, que no respon al que fins fa quatre mesos s'entenia que era un arquitecte amb un despatx propi, amb unes, és a dir, molta gent que ara es dedica a activitats que són d'arquitectura, per exemple, guies turístics, per exemple, dissenyadors gràfics, hi ha molta gent que ha estudiat en, a les escoles d'arquitectura i que té aquestes ocupacions avui en dia. Com penseu que el col·legi pot agafar, pot acollir a tota aquesta gent que no és estrictament arquitecte, amb el sentit antic de la paraula? Bueno, us dono entre 3 i 5 minuts cada un. La primera pregunta comença l'Enric Mir. Sí, bueno, hem fet un... Sí. Bueno, després continuaràs tu i després el Ramon. Ah, vale. Bueno, ja que a més porto 30 anys a aquesta casa, que ja no vaig marxar, quan vaig començar a estudiar, doncs, començarem. A veure, això que és sempre la gran pregunta, diguem-ne, de les diferents maneres de viure l'arquitectura que hi ha, que segur que té un problema, diguem-ne, important en el col·legi tant quant a la representativitat i les maneres de veure les coses d'aquests diferents grups, però el que afecta l'escola, a mi el que em sorprèn és que, i a més que tenim un estudi de 124 planes, que hi ha molt bla, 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 però sobretot el que està parlant és de les competències que té l'arquitecte, examinades d'una manera així com bastant freda i científica respecte a totes les coses que pot arribar a fer, i realment el que un se n'adona compte és que déu-n'hi-do les coses que sabem fer, a part de les tradicionals, aquestes que són de projectar, fer edificis, millorar l'hàbitat de la gent, fer ciutats, fer paisatge, que són les coses com una mica tradicionals, però quan les intentes analitzar, diguem-ne, les capacitats o competències que ens dona la nostra formació específica, que recordo que essencialment és la capacitat de projectar el que ens diferencia de les altres professions, és el que ens dona aquesta com manera diferent de veure les coses i que en aquest anàlisi que anem a veure en aquest estudi que es va fer en el seu moment al col·legi es posaven de manifest. Però a banda d'això jo vaig tindre un projecte personal, diguem en la meva època també en el col·legi, que va ser les empreses que defineixen els perfils professionals són les empreses de contratació, Randstad, Infojobs, Adeco, etc, etc. I anem a tindre, em vaig dedicar a parlar amb ells i no a preguntar què és el que creuen que tindrien que sapigués fer els arquitectes per tindre feina professional, sinó al revés. Els explicava perquè no ho sabien gaire bé el que pot fer un arquitecte i tots acabaven comprant. O sigui que al final tenim una formació que ens permet fer moltes, moltes coses. I personalment, poder perquè també soc professor d'aquesta casa i ho entenc així, que crec que el problema no tant és la formació, sinó el de després. També, i a banda, també ara porto una temporada que també m'estic movent a la Politècnica i els enginyers industrials ho tenen claríssim. Formació generalista i l'especialització ve a posteriori. L'especialització o entrar en camps més específics. O sigui que, en tot cas, això és el que diria. Vale. Ara em toca a mi. Bueno, jo, per si no em coneixeu, em presento, soc Assumpció Puig i soc
candidata per ara arquitectes. I bueno, respecte a la pregunta de la diversificació, diguéssim, en què estem treballant ja els arquitectes. Per descomptat, nosaltres des del col·legi, jo he estat aquests últims 8 anys a la Junta, hem treballat ja perquè aquesta diversificació fos una diversificació que fos visible i que, per tant, el mercat la conegués. Però, principalment, jo el que volia posar en relleu avui aquí és que no és que siguem masses arquitectes, o sigui, el nombre d'arquitectes per habitants en aquest moment aquí a Espanya és 1,2 per cada 1.000 habitants, per tant estem per sota d'Alemanya i estem per sota de Dinamarca i per tant el nombre d'arquitectes que nosaltres tenim aquí és bo. Ens sembla que d'alguna manera el que hem de veure, diguéssim, és com hem d'ajustar l'oferta a la demanda. O sigui, la demanda és la demanda que fa la societat. O sigui, nosaltres ens equivocarem si fem especialistes en algú que no necessita la societat. I per tant, el nostre més important, diguéssim, objectiu és veure quina és la demanda que pot tenir aquest arquitecte que, per descomptat, entenem també que ha de ser generalista, que ha de tenir, diguéssim, ha de tenir poder més competències diversificades dintre de la pròpia estructura de la carrera d'arquitectura que es fa a la universitat, però sí que necessitaríem que aquestes competències després tinguin que veure amb la demanda. I la demanda actualment és una demanda molt lligada a les necessitats de les persones i a les polítiques per les persones, a les polítiques de reducció de CO2, a les polítiques de canvi energètic i sobretot al posar la renovació de les ciutats en l'eix més principal. Per tant, el que nosaltres diríem és que des del col·legi i amb la universitat, per descomptat, amb l'escola, ja ho ha dit l'Enric, que precisament l'Associació d'Arquitectes neix pràcticament uns anys després de l'escola i que neixen molt unides i que hauríem de continuar estant molt units, perquè tenim que sempre donar resposta a allò que el mercat necessita. I aquest, jo crec que aquest és l'enfoc principal. I aquest enfoc no el farem nosaltres sols des del col·legi i no el fareu vosaltres sols, perdoneu, des de la universitat. Jo crec que hem de fer un projecte conjunt en aquest sentit, hem d'unir, diguéssim, aquestes visions. Nosaltres hem fet un estudi de percepció i també hem fet un estudi de quins són els perfils que hi ha possibilitats, diguéssim, en el món laboral. I com l'Enric també ha dit al principi, per exemple, diguéssim, especialistes en viatges d'arquitectura, però tot el tema de direcció no només immobiliària, sinó nosaltres tenim l'ensenyament que rebem com a arquitectes ens ajuda a entendre quins són els diferents factors que hem d'analitzar per poder resoldre un problema que té la societat o té el nostre client. Llavors, jo voldria centrar, o sigui, explicar-vos molt bé això, que nosaltres el que hem de fer és centrar totes les nostres ganes, diguéssim, de saber per on ha d'anar les especialitzacions o de saber quines han de ser les formacions que hem de donar complementàriament a la formació que dona les escoles, és saber trobar quina és la demanda de la societat. Amb això jo no ho he portat, però sí que tots recordareu aquell gràfic de l'EIMS que ens deia una mica, no?, els diferents els diferents espais, no? Vull dir, el que la societat necessita, el que el client necessita, el que l'arquitecte vol fer i allà on ens trobem, en aquesta zona intermitja, és allà on nosaltres tenim que donar resposta. I penso que això és molt important quan foquem d'aquesta manera, donar resposta a la societat des de la nostra visió de persona tècnica que té una visió global i holística. No oblidem que la visió global i holística que té l'arquitecte com a tècnic no la tenen altres professions, totes les enginyeries tenen una manera d'intervenir en les solucions molt tècnica i en canvi nosaltres la tenim amb una mirada més àmplia. Aquesta mirada més àmplia és la que hem de potenciar i aquesta manera, diguéssim, de treballar conjuntament crec que ens ajudarà a entendre quines són les competències i especialitzacions que dintre o fora de l'escola hem de donar. Ramon Torra. Gràcies.
Soc Ramon Torra, pels que no em conegueu, però jo crec que la majoria són cares amigues i conegudes. A veure, jo sobre la pregunta, jo, si em deixeu, ho faria un tema més general. És això, dius, a veure, primer fer-ho des d'una visió optimista, no ni defensiva, ni... O sigui, a veure, l'arquitecte té un perfil que socialment, allò dius, és necessari, vull dir que només cal mirar-se allò des de la relació com a ciutadans amb l'arquitectura, no? D'entrada, primera qüestió, diguem, tots els ciutadans, des del dia que naixem fins al dia que morim, tenim una relació continuada amb l'arquitectura. Dius, naixem amb un hospital, allò, vius amb un habitatge, l'escola bressol, l'escola, l'espai del treball, l'espai públic, el parc, l'ordenació del territori, amb aquests conceptes més clàssics de lo que és l'arquitectura. I a més com un element de qualitat de vida. Vull dir, el confort, no només entès com un tema climàtic, també va relacionat als valors que aporta l'arquitectura, el valor afegit. Per tant, allò dius, de cara als nostres estudiants que acaben els seus estudis i han d'integrar-se en el món laboral, un primer missatge entenc que positiu. Vull dir, la nostra feina no és una professió amb crisi, com es fa veure, sinó que és una professió que és necessària, que aporta valor afegit, aporta confort a la societat. Una bona arquitectura genera més benestar que una mala arquitectura. Això ho tenim, sembla que tots clars. Vull dir, la sensació que tens amb determinats edificis entenc que és diferent d'altres. Per tant, un missatge optimista. L'arquitectura és un element important per la societat i és un valor que aportem a la societat. Segona qüestió, els arquitectes fem moltes coses també. Parlem d'arquitectura, al darrere de cada arquitectura hi ha arquitectes, però també els arquitectes fem moltes coses. No només fem el que tradicionalment s'ha entès, fem, i amb això també aportem i treballem en favor de l'arquitectura. No és el mateix que en determinats llocs o determinades activitats hi hagin arquitectes que no hi siguin. I aquest el que fem moltes coses vol dir des de temes de, com es deia, de comunicació o d'altres aspectes, allò, a l'empresa, a l'acadèmia, hi ha arquitectes dedicats a l'acadèmia que em sembla que tenen un valor i aporten a la societat i en el col·lectiu professional valor. Hi ha gent que està amb empreses immobiliàries. Segurament és important que a les empreses immobiliàries hi hagi més arquitectes que no altres perfils perquè donen valor a l'administració pública. Vinculats a temes de gestió, podríem anar repassant allò quan la innovació, amb l'emprenedoria i la innovació. Hi ha arquitectes que estan innovant amb el que és el futur de la construcció a partir de la seva formació d'arquitecte i només ho podria fer un arquitecte. No ho sé, doncs tenim l'exemple, això, a la casa por el tejado. No? Dius, no és només un tema de remonta, sinó és un canvi en la forma de construcció, de producció de l'edificació i l'arquitectura. Això només ho pot fer un arquitecte. No? També ho podem fer en l'àmbit de les especialitats. Que amb tot això el que jo parlo és allò, els altres arquitectes. I amb el Lluís n'hem parlat moltes vegades, i amb ja el que és fer arquitectura, però hi ha aquests altres arquitectes que són necessaris per fer arquitectura. El tema de les especialitats, que és una cosa que jo crec que l'escola, en un moment donat, van sortir fruit d'uns determinats professors que hi havia, especialistes que van entrar a competir en terrenys que no eren propis de l'arquitecte. El tema de les estructures, no? Que és una cosa que en aquests moments podés estar perdent, però jo crec que és positiu el fet de que hi hagin especialistes tècnics en aquests aspectes. O sigui, un dia ho comentàvem també, que dius, hi ha gent que s'ha de treure el títol que acompanya la seva especialitat d'arquitecte perquè genera desconfiança. Jo crec que és un espai en el que l'hem de recuperar. No? El tema de les instal·lacions, l'especialista en instal·lacions, jo crec que és una línia que l'hem d'explotar. O tenim aquí el màxim especialista en façanes del món mundial, que és un senyor que està tot el dia treballant arreu del món com a consultor en aquest tema. No? Doncs jo crec que aquest és un tema fonamental.
I això és el que hem de també plantejar als nostres joves. Quan surten de l'escola, una formació generalista, crec que hem de recuperar aspectes de la formació tècnica i d'especialista que aquesta escola havia tingut. I aquesta escola és diferencial en moltes coses i una havia estat aquesta. Vull dir, hi ha especialistes en estructures, el Lluís el tenim aquí, va, entenc que la forma de produir l'arquitectura a partir d'aquests especialistes també pot canviar. Tenim algú que és sensible a entendre el que és el disseny i en el camp de les estructures com per aportar valor també aquí. Llavors aquí també és dir, l'escola forma, educa, però hi ha un tema d'orientació que és el que jo crec que el pot fer el col·legi, que és dir, escolta, hem d'orientar-los cap a tot aquest banu tan ampli d'oportunitats que ens ofereix la formació. Acabo aquí, hi havia alguna cosa més, però ja... No, podràs continuar, perquè... No, a veure, ara tots nosaltres hem pres nota del que heu dit, jo per exemple he pres nota d'unes coses que heu dit, i després hi haurà les preguntes que no sabeu, que són les repreguntes. No, però tu vols replicar el que ha dit el Ramon? No. Sí, clar, naturalment. Jo, per exemple, no estic d'acord en que el mercat sigui el que reguli els arquitectes, no estic d'acord o no estem d'acord que sigui la demanda la que reguli els arquitectes. Penso que les coses van per una altra banda. Estem en una professió o una carrera o una disciplina que és per vocació. Jo estic, evidentment, com molta gent, la majoria que són professors, no és per vocació, no és un tema ara de fer números clausos. Ja vaig dir a Madrid que si feien números clausos probablement la majoria que hi havia allà no haguessin entrat. O sigui que les coses no van per aquí. Això per una banda. I per una altra banda, no parlem d'especialitats. La disciplina és generalista i nosaltres apostem per una disciplina generalista. L'especialització ve a posteriori. Hem de tindre mecanismes, si algú vol fer una especialització, que s'especialitzi, però el que és la disciplina des del col·legi, perquè l'altra cosa que passa sempre és que el col·legi ve aquí, no sé si havia vingut alguna altra vegada, però normalment ve poc i té tendència sempre a intentar, i ara en canvi el barret, sempre a intentar imposar, diguem, un determinat sistema d'educació justament a les escoles, i no es tracta d'això. El que hem de fer és sentar-nos en una taula i realment treballar junts perquè igual les coses milloren de l'altra manera, però des de logo. Vale? I en remetria el Vitruvi, perquè allà tenim el Félix Olagoren. Quan estàvem a l'Assemblea fa 20 anys, sempre traiem el Vitruvi. Quan justament es parlava de moltes coses, traiem el Vitruvi, perquè segurament l'important és que tenim una formació molt especial que evidentment el Vitruvi estava definint i que és, per nosaltres és el que és important. És aquesta formació generalista. Bueno, ja Enric ha inaugurat sí. Aquest sí. Format. Sí. Veig que l'Assumpció vol parlar. Sí. Perquè... Bé, no. Crec que directament t'has referit a ella. Una qüestió d'ordre també, perquè de les preguntes que ens vas enviar, bueno, que ens va enviar a través de l'Helena, aquesta primera pregunta que ens has fet, hi havia un apartat que jo crec que creus que l'arquitectura més que un negoci és una de les facetes de la cultura consistent en donar forma, jo crec que això és molt interessant de contestar-ho. Això ho contestem. Si està preguntat ho podeu contestar naturalment. No, podem contestar una altra cosa. O no, però penso que aquesta era molt interessant perquè vull dir... Jo sí que m'ho havia preparat això i segur l'arquitectura és cultura i precisament per aquest fet l'arquitectura està al centre de les polítiques per a les persones. Jo no sé si vosaltres coneixeu la declaració de Davos que ha fet els ministres de Cultura, que es diu Val Cultur, en aquest últim fòrum de Davos, i on te diuen clarament que hi ha una necessitat urgent d'abordar l'entorn construït d'una manera holística i centrada en la cultura i fer una visió humanista de com configurem conjuntament els llocs on vivim i el llegat que deixarem nosaltres. Construir la cultura és la suma de totes les activitats humanes que transformen l'entorn construït. I l'entorn construït en el seu conjunt ha de ser considerat com un tot inseparable que engloba la totalitat de l'edifici i els desenvolupaments existents que estan ancorats en el medi natural i estan vinculats a ella. La cultura de l'edifici inclou l'edifici existent, que inclou monuments i altres elements del patrimoni cultural, però també la creació contemporània, les infraestructures, l'espai públic i el paisatge. Jo crec que en aquest sentit la declaració del Bau Cultor està explicant el que és l'arquitectura. O sigui, l'arquitectura és allò que realment té que veure amb les persones i que li dona
tot el seu entorn, des de que neix fins que mor, tot el seu entorn està lligat per arquitectura. I l'arquitectura no és només l'edifici, no és només el patrimoni, sinó que és tota la ciutat, l'entorn i el paisatge. A mi m'interessava molt deixar això clar perquè també, ja us he dit en aquesta primera pregunta, que nosaltres entenem que aquesta visió que es dona generalista a l'escola i global i holística és molt important perquè és la manera, diguéssim, és la capacitat que donem als estudiants i futurs arquitectes a entendre com han de resoldre els problemes. El món aquest canvia molt ràpidament i, per tant, les especialitzacions haurem d'anar-les fent en funció de... I jo no estic dient que l'arquitecte el faci a la demanda, però sí que l'arquitecte haurà de donar resposta a la demanda, perquè si no, no és un professional que serveixi a la societat. En cap cas és un... Hem de... O sigui, no som elitistes, som aquell professional que està més preparat per donar entorn a les persones i, per tant, hem de saber què necessita la ciutadania, què necessita la societat i nosaltres hem de donar aquesta resposta. I aquesta especialització, la que podem donar ara, segurament no servirà per dintre de 10 anys i, per tant, és una especialització que, bueno, ara en la propera pregunta ja ho explicaré. Jo crec que hem de ser molt flexibles a l'hora que, tant des dels màsters o des dels postgraus que pugui donar l'OPC com els que pugui donar l'Escola CERC, puguem fer precisament de donar acompanyament en els professionals arquitectes perquè puguin tenir les competències suficients per ser realment un tècnic que el mercat tingui valor. És molt important que en el mercat tingui valor l'arquitecte. En Ramon, si vols fer un altre... No, jo moltes coses estaria d'acord amb altres. Discreparia cordial i radicalment. Esteu aquí per marcar diferències, no per dir que sou iguals. Escolta, no, jo a veure, el tema de la formació generalista està clar. I és, entenc que és el principal valor de la formació de l'arquitecte. Hi ha una cosa, un concepte que és molt modern, que és aquest de la transversalitat. I ara, no sé, SADE ens conviden arquitectes a explicar què vol dir aquest concepte tan modern de la transversalitat, aquesta visió integral de lo que és la gestió aplicada a l'empresa. Això nosaltres, els arquitectes, ho portem de sèrie, vull dir que és el projecte, aquest element que et dona la visió generalista i integradora que aporta l'arquitectura. Però això, jo crec que això no nega l'altre, vull dir, i que el mercat, bueno, estem en el mercat, vull dir, per tant, allò, diu, si volem fer arquitectura hem de saber en quin context es produeix aquesta arquitectura, no ho podem ignorar. Què és un negoci? Ho és, com tot. Vull dir que al final dius, a veure, l'arquitecte no és un activista. L'arquitecte és un professional i malament el moment en què ho deixi de ser, un professional. Vull dir, l'arquitecte és un professional. Per tant, a partir de l'exercici de la seva professió es construeix el seu projecte professional i un projecte de vida. Això vol dir guanyar-se la vida i entendre quines són les regles del mercat. L'activisme és una altra cosa, no és un tema professional i jo crec que això ho hem d'entendre. Que això vol dir que també hi ha un tema, hi ha temes d'ètica professional, hi ha els temes deontològics, jo crec que és un tema que hem de tindre clar que s'ha d'enfocar des d'aquesta lògica. El col·legi, una de les seves principals funcions, és el tema de la deontologia i és una de les poques raons d'existir, de les mínims que ha de tenir el col·legi. Per tant, hem d'entendre que ja estem en el mercat, som professionals i que com a col·lectiu professional ens posem uns límits en la nostra actuació professional. No val tot. El tema d'honoraris, el tema del dumping amb honoraris o el tema de també les condicions laborals dels arquitectes. En aquests moments, el Col·legi d'Arquitectes, i permeteu-me, és una mica a la botada, però és com un sindicat vertical. És un sindicat vertical en què hi ha tant els empresaris, els que tenen els despatxos d'arquitectura i tenen els empleats que són arquitectes, també són companys. Doncs també hi ha un tema que és allò, dius, els salaris d'aquests arquitectes que estan aquí, van lligats als honoraris i al dumping, però hem d'entendre que estem en un mercat. I també allò, l'oferir oportunitats laborals als joves vol dir, no parlem d'arquitectura, parlem d'arquitectes, parlem del Col·legi d'Arquitectes. Per tant, obrim els ulls des de l'escola, formació generalista, també jo entenc que la formació tècnica és un element diferencial de la formació de l'arquitectura a Catalunya, d'aquesta escola especialment, crec que no l'hem de perdre, és un dels principals valors dels nostres arquitectes recent llicenciats quan se'n van a fora, les oportunitats que tenen de treballar a fora
provenen d'aquest tipus, d'aquest perfil professional que tenen. Jo crec que no l'hem d'oblidar, ser generalista, però amb aquests tocs tecnològics. I l'altre és dir, els hem d'orientar. El col·legi t'ha d'orientar l'arquitecte, dir, no només hi ha una manera d'exercir la professió i no hi ha només una manera de construir un projecte professional i personal. Bueno, la segona pregunta serà la més disputada, segurament, és la que parla de l'escola CERT. Donat que tots tres heu parlat de l'ensenyament generalista i de la transversalitat, això queda resolt amb els anys d'estudi a l'escola o aquest ensenyament generalista també és un ensenyament que pot tenir futures oportunitats i en aquest cas xocaria amb la manera d'actuar actual de l'escola CERT, que és una escola antigeneralista, és a dir, és una escola que tracta d'una manera molt exagerada, cada uns perfils molt limitats i molt, diria, que van en contra del sentit generalista de l'arquitecte. És a dir, és veritat que hi ha especialistes al món en façanes o en cimentacions profundes, però la majoria de titulats a l'escola CERT estan abocats a treballar per compte d'un altre. Vull dir, això, contra més generalista és una persona, a no ser que sigui una persona, perd la seva capacitat de treballar en un sentit més general. L'escola CERT pot arribar a donar aquest ensenyament generalista o les escoles d'arquitectura, concretament aquesta, podria arribar a tenir pactes amb el col·legi amb el sentit de que l'ensenyament generalista es pogués produir en èpoques posteriors a la titulació, en aquests anys després de la titulació dels arquitectes? Sí, comences tu. Començo jo, no? Sí. A veure, no, jo no, o sigui, jo m'he posicionat molt fortament amb aquesta visió, diguéssim, generalista que ha de tenir l'arquitecte, perquè crec que és el gran potencial, aquesta visió global i holística d'entendre els problemes, de veure, de fer la diagnosi i de poder, i precisament això li dona una capacitat de després tenir un gran ventall d'exercici professional amb especialització, vale? Però necessita aquesta capacitat primer generalista. Jo crec que aquesta capacitat l'ha de donar la universitat, l'ha de donar l'escola. L'escola CERT no és veritat que faci només cursos d'especialització molt específics. T'has posat un exemple de la façana, però jo te puc dir que portem 11 edicions de cursos de rehabilitació. Jo crec que la rehabilitació és algo que aquí hi ha un màster de rehabilitació. O sigui, no estem parlant de que l'escola no està donant o no està acompanyant els arquitectes amb diguéssim, amb donar coneixements que són coneixements d'aquesta manera, diguéssim, d'exercir la professió més generalista, però en canvi les bases, jo crec que les bases, aquest coneixement de fer el diagnosi l'ha donat la universitat. L'escola el que fa és el complement necessari. O sigui, dintre de l'escola, des de la formació continuada que hem de donar doncs, quan surt la certificació energètica i els arquitectes entren en aquest món i volen saber com es fa una certificació energètica o com es fa una ITE o el tema de l'accessibilitat i tot que, com s'han d'aplicar els ajustos raonables, aquests són temes que són de formació continuada que fa l'escola i que el col·legi està obligat a donar-se perquè per descomptat són en el dia a dia de l'arquitecte que està fent un projecte i, per tant, d'aquell arquitecte que considerem des d'aquí també l'arquitecte generalista amb una manera d'enfocar la professió. Però després ha entrat en especialitzacions que han obert nichos de treball en molts d'àmbits. Per exemple, tot el tema del manteniment, el que se'n diu el facility management, és un tema que s'han fet diversos postgraus i que hi ha gent que està treballant en aquesta línia i sobretot en les administracions que tenen que gestionar molts edificis públics, s'ha vist que aquesta línia de gestió tècnica i responsable i a través, diguéssim, d'un professional que té aquesta visió més integral dels edificis és molt interessant, no? Per tant, nosaltres des de l'escola creiem en la formació continuada i creiem en la formació d'especialització i creiem també en aquesta formació que no és generalista però que és dintre del que és el ventall més ampli d'exercici tradicional. Com t'he posat l'exemple de la rehabilitació,
però també dintre del món de la rehabilitació donem un postgrau que també té 6 edicions, que és la rehabilitació des de l'estructura. Per tant, per què? Perquè hi ha arquitectes, i quan dius que tens moltes edicions d'un curs, perquè hi ha arquitectes que realment aquells coneixements els necessiten per a la seva pràctica professional del dia a dia. Bé, nosaltres estem totalment d'acord en que la formació continuada respon a les necessitats d'actualització dels coneixements tècnics i d'adequació a les necessitats de la demanda. Però necessitem formació transversal i formacions específiques, i aquestes han de ser un projecte comú. O sigui, jo crec que, ja ho he dit abans, des de l'escola i des del col·legi hem de fer sempre la diagnosi, i la diagnosi és la que ens ha d'orientar per saber, diguéssim, quins són aquells complements en els coneixements troncals, que crec que aquests els teniu molt clars i que aquesta escola és l'escola de referència en aquest sentit, i a completar, diguéssim, tant des de, però jo crec que no tant des de la pròpia escola, sinó des de la Fundació UPC, per exemple, també, que està donant i que nosaltres hi estem col·laborant. Tenim algun dels màsters que estem fent que estan acreditats per la Fundació UPC. Jo crec que aquest treball col·laboratiu, o sigui, és superinteressant i superimportant perquè la formació que puguin tenir els arquitectes catalans sigui la millor en la universitat i sigui la millor en el seu exercici professional, que al llarg dels anys necessita molts de canvis, segur. No sé, igual després dic més rèplica. Ramon. Gràcies. A veure, jo entenc que el Col·legi d'Arquitectes hauria de tindre millor o més relació amb les escoles d'arquitectura. Aquí no oblidem, estem en una escola, és la nostra escola, segurament on hem estudiat tots. Majoritària. Majoritària, però bueno, n'hi ha 6 més. Això vol dir que hi ha 6 escoles que acaben donant un títol d'arquitecte. 150, 150. Per tant, dius, a veure, el Col·legi d'Arquitectes no pot ser aliè, aquesta realitat. Allò no pot ser aliè quan dius, al final són, intenten ser clòniques gairebé. Crec que hi ha una part que és important, que és allò de la formació generalista, tots compartim, és el principal actiu de la nostra formació, però també el que hi hagi 6 escoles, jo no sé si és bo o és dolent, però en un país com el nostre, que la dimensió que té, però és una realitat i per tant dius, no, és un tema de mercat també, aquest. Vull dir que sí, mentre hi hagi mercat hi haurà escoles. Primer, per tant, allò, el col·legi no en pot ser aliè, aquesta realitat. I el fet de tindre o interlocutar i tindre una taula on totes les escoles es troben, em sembla que és un tema que no podem defugir. L'hem de tenir sí o sí. Segona és el tema de l'escola CERT i l'escola. La formació generalista a l'escola, l'escola CERT crec que ha de donar també continuïtat a aquesta formació generalista, entenc que sí, però sobretot és un tema d'especialitat, de donar eines noves per adequar la feina dels arquitectes o afegir coneixement a l'arquitecte perquè tingui noves eines per desenvolupar la seva activitat professional. Però això també l'escola CERT també entenc que no ho pot fer al marge de la universitat o d'altres instruments de formació. També hi ha empreses, vull dir, amb el model anglosaxó hi ha empreses de cara a la formació o l'acreditació que actuen. Vull dir, per tant, des del col·legi jo crec que s'ha de trobar aquest espai. El que és la formació de postgrau, aquesta formació d'exercici professional, però ho ha de fer des d'una escola CERT d'excel·lència, que jo crec que en aquest moment és el que no és. Vull dir, hi ha una escola CERT amb un programa que no saps massa bé com encaixa, és allò totalment al marge del que es produeix, o gairebé del que es produeix a les escoles d'arquitectura o a la universitat, donats en la majoria de casos per professors de la universitat. Jo crec que hem de trobar allò, l'escola CERT com a escola d'excel·lència. No podem anar, o ha de tindre un programa integral que incorpori tot el que demana les eines noves o les formacions que necessiten els arquitectes per desenvolupar la seva professió, però ho ha de fer des de l'excel·lència. I ho ha de fer col·laborant amb els altres agents que intervenen en el procés de formació i educació, com són la universitat, especialment les escoles d'arquitectura, però també d'altres. Hi ha alguns de les agrupacions que tenen un màster també amb reconeixement
universitari, com pot ser el tema dels pèrits, però en poden haver-hi d'altres. I l'escola CERN ha de cobrir alguns programes de formació allò amb acords amb la universitat. Poden venir, allò es pot, diguem, subcontractar si tenim la millor formació o podem aportar els millors professors directament amb acords des de la universitat. El que aquesta dicotomia que tenim ara em sembla que no és bona per ningú, en qualsevol cas, i sobretot pensant en el futur i el tema de les acreditacions. No? Vull dir que hi haurà un moment en què haurem d'anar acreditant els arquitectes, com no tinguem els instruments, passaran a fer-ho d'altres. O ho fem des del el col·legi professional, amb acord amb universitats o els partners que nosaltres creiem més adequats, o ho faran d'altres, no tindrem opció. No? Bueno, jo volia fer una referència una miqueta abans, o sigui, el col·legi que volem nosaltres i que lluitarem tot l'equip és un col·legi lluitador. O sigui, no es quedarà amb això de que dius tu, creus que la criatura és més que un negoci? Jo ara recordo que el Consell de Govern l'últim, al passat, va tornar a sortir allò que va dir el Mascolell, que l'arquitectura tenia que ser privada perquè en el públic no entraria. O sigui que no sé si és negoci o el que ens estan dient és que som com una cosa de, diguem-ne, de rics per anar fent, cosa que és bastant preocupant. I el col·legi que nosaltres volem serà un col·legi combatiu que amb això lluitarà perquè les coses siguin diferents. Respecte a les escoles. Jo crec que, que per nosaltres, perquè jo també vaig estar a la Junta de Govern, la meva frase preferida és no estic d'acord, doncs, justament amb això, una de les coses que vaig intentar ficar-me és amb l'escola CERN, el que passa que no vaig poder. Per què? Perquè nosaltres creiem que el model de l'escola CERN és un altre. Ja no sé si és escola o no, però és un altre. Vale? Què és l'escola? L'escola aquesta, l'escola d'arquitectura, és el que t'ensenya el ser. I l'escola CERN és el pont entre la realitat, entre el ser i la calle. I dic la calle en el sentit que té en castellà, no el sentit d'això. És a dir, t'ensenya realment, et fa de pont entre el que t'ensenya aquesta casa i el que és el carrer, que està plena de petites normatives, de petita, diguem-ne, documentació, que un té que emplenar, que té que saber, burocràcies, un seguit de coses que el que estan és justament et permeten l'exercici professional però i que tenen que ser una eina de, justament per això. O sigui, jo crec que aquesta és la gran diferència, per tant no estic gaire d'acord que aquesta escola CERN sigui formativa en el sentit d'una certa especialització o no, en tot cas sí que, i nosaltres és el que creiem en que sigui aquesta eina de petits cursos, de petita formació perquè el professional li serveixin per al dia a dia. Són coses completament diferents amb el que dèiem. Jo sóc breu. Replico? Sí, si vols, sí. Vale, sí, perquè també m'havies dit, creus que l'escola CERN pot adaptar-se a aquestes noves necessitats? Pues sí, crec que sí, que l'escola de CERN té un funcionament flexible i ho ha demostrat aquests últims anys. El 2011 es va fer un pla estratègic, es va canviar tota la programació precisament per donar, diguéssim, cabuda a aquestes nichos d'especialització que enteníem que podien tenir, com tot el tema de certificació energètica, en aquell moment estic parlant del 2011, que necessitaven els arquitectes de tenir com a coneixements i que no els tenien. Vale. Què fem des de l'escola CERN ara? També estem canviant tots els formats, no és que us vulgui dir, ho dic perquè també ho tingueu clar, o sigui, des de l'escola CERN fem cursos presencials, fem videoaules, fem cursos a mida per moltes administracions, per formar els seus tècnics, fem aula d'estiu, tenim la Formateca, que són, diguéssim, ja petits cursos que tenim online, però a més volem fer que aquesta formació que donem de l'escola CERN sigui molt més àmplia i que els arquitectes puguin, a partir de tots els cursos que tinguem de videoaula o que tinguem gravats, els arquitectes hi puguin accedir i d'alguna manera puguin, si els interessa o no els interessa, diguéssim, tenir després aquella certificació, aquell diploma d'aquell coneixement, pagar a posteriori. Per tant, volem que també aquesta escola pugui tenir més gratuïtat cap a la població dels arquitectes que necessiten coneixements. Per tant, pensem que amb l'escola hem de treballar en un projecte comú. El col·legi, des de l'escola CERN, pot treballar per subsidiarietat. O sigui, que si vosaltres teniu un màster que està superbé sobre una especialització, nosaltres no competirem. O sigui, nosaltres només volem col·laborar i entendre que l'escola el que ha de fer, diguéssim, és ser instrument per donar
eines de coneixement en un moment determinat en els arquitectes. I aquestes, com que ja us he dit que són molt canviants i en el món actual el que donem per ara no servirà per dintre de 5 anys, entenem que la flexibilitat li hem de donar a la pròpia escola. Per tant, nosaltres revisarem que aquesta escola sigui, que pugui tenir, diguéssim, aquesta resposta, perquè com a candidatura entenem que aquesta resposta és important. La Junta és un òrgan col·legiat, per tant, jo entenc que mentre no s'hagi manifestat explícitament, però bueno, és una altra qüestió. No, jo crec que... La... Això és de riure. Bueno, no, doncs és de riure, però és així, no? Escolta, no, jo sobre el tema de l'escola CERC crec que cal reformar-la de manera important. Crec que hem d'anar... Jo estic d'acord amb que... I amb el tema de formació generalista, jo crec que hi ha un tema de formació d'excel·lència i hi ha un altre d'altres temes que poden ser de píndoles més reduïdes, de compactes, però també d'aquest, amb la formació generalista jo també compartiria que hi ha situacions d'oportunitat, que tinguem determinats professionals que es troben a Barcelona i també jo crec que l'escola CERC pot acollir-los de manera que puguin ampliar aquest coneixement, puguin obrir-nos a portes, puguin estimular la curiositat per seguir amb la línia del que és la formació aquesta generalista, que sembla que és la base de l'arquitecte, però en qualsevol cas jo crec que a l'escola CERC requereix una reforma important per poder fer aquesta formació d'excel·lència i ho ha de fer d'acord amb la universitat. El programa aquests de formació a postgrau des del col·legi els hem d'obrir. Hi ha coses que ho poden fer les escoles i altres l'escola CERC, però vull dir que ha de ser en un marc, diguem, en aquell Excel en el que ho col·loquem tot, no? Per ajudar els arquitectes a prendre les seves... Bueno, la tercera pregunta parla de la cultura. Els últims anys tenim la impressió de que les activitats culturals del col·legi han anat a la baixa, cosa que es pot demostrar amb la conversió de la sala d'exposicions en una botiga, amb, bueno, amb coses que salten a la vista quan un visita la seu del col·legi. Jo, moltes vegades, en broma, però és una broma que no és tan broma, havia dit que es tindrien de tancar el col·legi i l'escola i obrir un col·legi i una escola de clients. És a dir, les activitats culturals moltes vegades les pensem dirigides exclusivament per col·legiats, per estudiants d'arquitectura, i crec que les activitats culturals, tots abans heu fet esment de que l'arquitectura estava present a la vida de tothom, però és que la física també, i la química també, i l'economia, i el dret, és a dir, tot el que ara són les carreres establertes són coses que estan a la vida de tothom a cada instant, no? Per tant, us preguntem, creieu que es podrien generar unes activitats culturals conjuntament amb les escoles que no tinguessin només que veure amb els professionals o estudiants d'arquitectura, sinó que involucréssim, que fóssim capaços d'ensenyar arquitectura, és a dir, no anar a remolc de la gent de fora de l'ofici, sinó incorporar aquesta gent i que aquesta gent entengués el que és l'arquitectura, que jo crec que és bàsicament el que ens fa falta, no ara sempre, perquè amb l'1,2 és un número que ja és perillós. L'1 està bé, l'1,2 ja és quan la màquina es comença a rescalfar una mica. A veure, l'Alcoc, jo el que entenc és que hauria de tornar a ser el referent cultural que va ser en èpoques passades. Però no vol dir que tornem a fer el mateix ni que ho tornem a fer de la mateixa manera. El col·legi i els professionals de l'arquitectura, els arquitectes, jo crec que hem de liderar aquest debat cultural arquitectònic, però no ho hem de fer sols. Vull dir, en aquests moments hi ha altres iniciatives, primer perquè no ho podem pagar. Vull dir que, sembla que dic, el fet de passar dels pressupostos que tenia el col·legi fa 10 anys als que té en aquests moments ja és prou, explica bastant allò que hem de saber com fer les coses d'una altra manera. En el tema cultural jo crec que hem de liderar-lo, hem de ser el referent cultural que érem, no ho hem de fer tot perquè no ho podem pagar.
Però, en canvi, hem de plantejar el fer una programació cultural, també educativa, perquè entenc que el tema educatiu i cultural van molt relacionats, en els 4 anys que té la Junta de Govern de mandat, amb els partners que faci falta, hi ha A Parar, hi ha el 48 Hores Open House, hi ha altres actors arquitectes, que no cal que ens els trobem, estan fent molt bona feina, però dic que els hem de situar amb una programació cultural coherent. Però també hi ha actors privats, hi ha les fundacions, especialment d'entitats financeres o similars, que fan també exposicions o fan activitats relacionades amb l'arquitectura, però van per lliure. Clar, jo entenc que al posar-ho tot això en un marc únic i afegeix valor, genera sinergies, jo crec que és la via que hem d'estar. Per tant, el tema, jo no tinc criteri sobre el tema de la sala d'exposicions del col·legi, no ho sé, és un tema que ens hauríem de plantejar, però segurament no és el tema fonamental de dir recuperar l'espai. Jo crec que el que hem de recuperar és una programació cultural a l'entorn de l'arquitectura que sigui prou potent i coherent al llarg del temps i que, a més, pugui vincular-se amb el territori, també, que el territori participi d'activitats que es generen aquí o puguem integrar activitats que es generen al propi territori. També perquè a Catalunya el relat nacional de Catalunya, el relat modern nacional de Catalunya, hi tenim molt a veure, vull dir que és un relat, la història de Catalunya la podem explicar a partir de la seva arquitectura, vull dir, aquest és un fet diferencial respecte d'altres països. I això també és perquè el que van construir el relat modern són arquitectes. El Puig i Cadafalch, el Domènech i Montaner, són, des de la política, ajuden a construir un relat. Jo crec que aquest és un actiu que no podem perdre i, per tant, li hem de donar contingut. I li hem de donar contingut, però no des del passat, sinó des del passat, el present i el futur. No? L'altre també hi ha un tema, i tornem a parlar, el tema del mercat. Vull dir que el nostre, estem en el mercat i per tant el coneixement de l'arquitectura i no fer-ho només per arquitectes, hi ha un tema de màrqueting per entendre'ns i vol dir que el millor màrqueting que podem fer és difondre l'arquitectura i els arquitectes que produeixen aquesta arquitectura. I en aquests moments estem en una societat que valora molt l'arquitectura, Barcelona o Catalunya, però en canvi té molt mal considerats els arquitectes. Són frívols, són indocumentats, són uns professionals que no aporten valor al que fan. Llavors hi ha aquesta contradicció. I preguntes el nom d'un arquitecte i potser la mitjana de la població te'n dirà un, el Gaudí. Però més enllà d'aquest és que no es coneixen els arquitectes. Però això encara més greu hi ha entre estudiants d'arquitectura. No? Els arquitectes de catalans, allò del inclús els que han treballat més recentment, els que han fet la transformació en el període democràtic, totalment desconeguts. Vol dir que ja no és només els de fora, vull dir que dintre del nostre col·lectiu professional hi ha un desconeixement profund de l'arquitectura i dels arquitectes. Per tant, jo crec que també des d'aquesta perspectiva de màrqueting, allò de dir, hem de fer producció cultural, l'hem de liderar, també amb el partenariat dels que tenen responsabilitat en cultura, administracions, etc., també amb socis privats i també entenent-lo com un tema de màrqueting, com hem de vendre la nostra professió. Enric. Jo em remetria primer a la mateixa frase que tu ens preguntaves, allò de creus que l'arquitectura més que un negoci són les facetes de la cultura consistent en donar forma al nostre temps que el Col·legi de Vall d'Hebron? Sí, rotundament sí, no és un negoci, és cultura. Llavors, si resulta que el que estem venent, el que venem, i amb això estaria d'acord amb el Ramon, en el sentit que el que estem venent és una cultura, o sigui, un valor afegit que és la cultura, l'aposta amb aquests temes té que ser clara i contundent. Evidentment hem passat una època de problemes econòmics, que s'ha fet una feina aquests 8 anys d'aquesta Junta, que com no hi has estat tampoc pots saber si és col·legiada o no, però de col·legiada no té res, normalment aquestes coses la gent protesta i es queixa i tota la pesca. Sí, per això em presento d'agà, perquè si podré fer el que cregui que hem de fer amb el consens de tots. Si no, seguiria de vocal. Justament, el tema d'apostar per la cultura, ara que en aquest període hi hem
reduït el col·legi i que ja sabem una miqueta el que hem de fer, hem d'apostar d'una manera clara. I, evidentment, la pregunta a mi m'agrada perquè les preguntes que fan són totes clares i la resposta normalment és sí. Evidentment que sí. L'hem d'exportar cap a fora perquè el problema no és si coneixen o no l'arquitectura, és que no saben ben bé el que és. Hi ha una cosa molt important de l'arquitectura que també és les percepcions que genera. L'altre dia ho discutíem. Què és una biblioteca? Per què resulta que la gent ara no va a treure llibres amb una biblioteca i en canvi va a estudiar? Perquè resulta que l'arquitectura aconsegueix generar un espai específic en què la gent se sent a gust per estudiar. Això és el que hem de transmetre. No sols, o sigui, els valors culturals no són simplement ensenyar arquitectura, sinó ensenyar a entendre-la. I això és el que pretenem. I l'hem de treure fora. I ara diré que la passada junta hi ha coses que hem fet bé, i molt bé, i altres també. I una de les coses que es va fer molt bé a la passada setmana d'arquitectura, que va tindre molt èxit, és que es va treure l'arquitectura en els llocs aquells que un se suposa que no hi tenen que haver. Els mercats, vale? En els cines, en alguns altres edificis públics. Es feien petites exposicions, es va fer un tòtem que va fer el Fernando Gil, que li hem d'agrair, un petit tòtem que ensenyava arquitectura. I això són les coses que hem d'anar fent. Mica en mica hem de transmetre aquestes idees. Hem de fer-la córrer. L'arquitectura i la percepció de l'arquitectura que genera benestar. Nosaltres estem treballant a l'hàbitat dels nostres ciutadans. Els hi donem benestar. Que tinguin llum, algo tan tonto com amb un habitatge, tinguin llum, és perquè siguin més feliços, perquè estiguin millor. Que gaudeixin de la poètica d'un edifici és perquè estiguin millor. Que la ciutat sigui més clara és perquè sigui millor. Hem de vendre això. No és un tema només d'exposicions. És un tema de transmetre els valors de l'arquitectura que ara encara no ens ha sabut transmetre i hem de fer. I hem d'apostar de manera decidida, no sols nosaltres, en tots els altres agents, que ja d'alguna manera s'ha començat a fer, però es té que treballar en tots els agents. Tenim problemes econòmics, però hi hem de treballar entre tots per aconseguir-ho. No és un problema del col·legi, és un problema en general, com bé deies en les preguntes, de l'escola, del col·legi, de la societat en general. Hem de treballar tots de manera conjunta per aconseguir justament aquestes coses. Assumpció. Gràcies. Bueno, jo primer volia aquí recalcar que una part de l'activitat cultural del col·legi és l'arxiu històric i la biblioteca. Això, Enric, tu ho saps bé, i aquí sí que hi ha molts... No, ho deia per l'Enric Granell, perquè ens va fer precisament el llibre del col·legi, de la història del col·legi. Per tant, aquesta activitat, nosaltres durant aquests anys de crisi l'hem contemplada com una activitat a potenciar i hem passat de tenir un treballador a l'any 2008 a tenir-ne 7 treballadors en l'arxiu històric, 7 treballadors en l'arxiu històric en l'any 2018, que som ara. Per tant, hem apostat pel tema arxiu històric i biblioteca dintre del que és cultura del col·legi, i això ho volia dir molt clar, perquè a més creiem, i en Ramon ho ha dit, que la història d'aquest país es pot explicar a partir de la història de l'arquitectura. I per tant nosaltres tenim un llegat que hem de potenciar, que hem de mimar, que hem de cuidar i que hem de començar a difondre en el moment en què tinguem els fons necessaris per difondre. De moment el que nosaltres no hem deixat de fer és catalogar, classificar i conservar amb totes les mesures que cal aquest llegat que és, al final és exactament el que és el col·legi, l'arxiu històric, que és allò que han fet tots els col·legiats durant molts anys. La nostra candidatura volem potenciar molt l'apropament a la societat des de moltes maneres diferents. Des dels debats que hem de portar en el nostre col·legi o que hem d'anar a fer fora per temes que són arquitectura però que també són ciutat i que interessen als ciutadans, com l'últim debat que vam fer, per exemple, de la Model, però hem d'introduir l'ensenyament de l'arquitectura i això és un projecte que ja tenim en marxa, que ja hi ha estat treballant un equip d'arquitectes, però introduir l'arquitectura i l'ensenyament de l'arquitectura en l'ensenyança curricular de les escoles de primària i secundària. Hi ha projectes en altres llocs, com a Galícia, que és el projecte Terra, que ja està introduït des de l'infantil, primària, secundària i batxillerat. Nosaltres pensem que fer entendre què és l'arquitectura és donar valor des del dia a dia en la mainada petita i poder valorar allò que és el seu entorn més important, però també tot allò que és difondre els valors de l'arquitectura quan estan en perill. I aquí hem apostat molt fort en debats
molt interessants, quasi bé a tocar, per exemple, l'últim de la Casa Roces, on la Casa Roces, que està en un estat molt precari, s'està explicant a la ciutadania de Roses, que no la coneixia i que, per tant, la pròpia alcaldessa va dir però aquest edifici és important, doncs és molt important, és d'un arquitecte de l'arquitectura moderna catalana que és, bueno, és mestre de pràcticament els que som en aquests moments arquitectes en el país. I, per tant, anar fent, o sigui, hem de portar aquesta difusió de l'arquitectura i aquesta cultura que demanem en molts de llocs i de moltes diferents maneres. Jo crec que és tan important el que fem amb els infants de l'escola com el que estem fent a Roses, explicant en una exposició al mig del carrer, com el debat que podem fer sobre la model en el nostre col·legi i tot allà on sigui, com aquelles exposicions que podem fer a partir d'altres entitats. Jo el que volia dir, nosaltres com a candidatura, diguem col·laborar, col·laborar i col·laborar, com també diguem escoltar. Vale? Però col·laborar vol dir que hi ha aquí moltíssimes entitats. Nosaltres, amb Arquitectes per l'Arquitectura, ja col·laborem, ja hem parlat, volem col·laborar. Amb el FAT col·laborem. Ara, la Setmana de l'Arquitectura, precisament, és la promoció del col·legi, la Fundació Mies, i el FAT hi col·labora. Però són moltes altres les entitats que hi ha a Barcelona i arreu de Catalunya. Nosaltres, de moment, aquestes entitats els hem unit a través de la xarxa d'arquitectura, que és aquesta agenda que rebeu els que esteu apuntats en l'agenda i que ens dona, diguéssim, com a mínim informació de tot el que es fa, però això és un projecte que ha d'anar més, perquè hem de relligar d'alguna manera, per exemple, que no hi hagin tres actes al mateix dia, que ens hagin de dividir, anar una mica en un acte, una mica en un altre, que això passa molt a la ciutat de Barcelona, perquè s'escullen dies que són dies que funcionen bé. Llavors, ja fem un calendari de preprogramació perquè totes les entitats també sàpiguen de quina manera. Ara, el pas que ens falta, diguéssim, és el de fer conjuntament, val? Però ho farem conjuntament en funció de com es pugui col·laborar en cada moment i en diferents entitats. Ara, amb l'Escola d'Arquitectura, que és una pregunta més concreta que has fet, amb l'Escola d'Arquitectura, per descomptat, vull dir, les sinergies els hem de fer servir, diguéssim, perquè tots anem a voler fer una cultura arquitectònica en la ciutat de Barcelona important. I, per tant, si vosaltres teniu un professor convidat en un moment determinat i nosaltres aquest professor convidat podem, diguéssim, o fer un acte en intermig o fer un acte en col·laboració, podem fer el que vulgui, el que sigui, però també exposicions. I sortir a explicar. I nosaltres en la campanya hem anat al barri de Canyelles, hem anat a l'Hospital de Sant Joan de Déu, on el vestíbul els arquitectes han fet un espai, diguéssim, molt agradable per aquells infants que amb malalties arriben allà. Hem anat al carrer Pirineus a Santa Coloma de Gramenet. O sigui, hem tocat junt amb els veïns i amb els arquitectes o amb l'administració que han estat treballant aquells exemples que poden ser d'èxit i que volem explicar i difondre, perquè aquesta és la cultura arquitectònica que necessitem explicar als ciutadans. Quines són les avantatges de tenir els arquitectes de l'arquitectura al seu voltant? Per tant, amb l'escola se m'acudeixen moltíssimes coses a fer, perquè els estudiants treballen en barris i, per tant, al treballar en barris treballes amb el teixit, diguéssim, i polses el que la societat demanda. I, per tant, penso que tenim moltíssimes opcions a col·laborar. En el nivell més alt, que és el del professorat que pot venir d'internacional i que no sempre pots portar i, per tant, aprofitar-lo, però també en el nivell del teixit aquest quotidià. I a partir dels estudiants, jo penso, perfectament arribant als barris amb arquitectes i arribar, diguéssim, a explicar aquesta arquitectura que entenem que, per descomptat, s'ha de, com més s'entengui, més es potenciarà. Sobre això que deies, d'acord, però ja em sembla que són els arquitectes el que ho fan. Vull dir, al carrer Pirineus hi han treballat arquitectes. Per tant, aquests ja ho expliquen. Els veïns del barri ja saben el valor que té l'activitat que generen els arquitectes. No sé què hi fem els candidats del COAC anant a explicar als veïns, no sé què. Els que ens voten són uns altres, t'ho dic per... Però bueno, jo crec que està bé que ho fem, però vull dir, precisament amb molts d'aquests exemples que esmenten ja són els propis arquitectes que posen en valor en contextes o en barris allò no fàcils, quin és el valor de la feina de l'arquitecte. I amb això enllaçaríem el tema de la participació en el debat públic. Aquest és una altra cosa que el col·legi
a part de deixar o abandonar aquest ser referent cultural, també hem deixat de ser allò, el referent en els debats públics que ens afecten especialment. Vull dir, el nostre àmbit és allò, el territori, la ciutat, l'arquitectura, i hem estat absents allò, com a col·lectiu professional d'aquests debats. També la crisi ens ha deixat en un estat de... Jo ho entenc, allò que... Però en canvi, és una, en el moment que segurament més es necessitava tindre aquest referent en el debat, d'estimular el debat públic en moments de desorientació o que no es coneix, el col·legi ha estat totalment absent d'aquest debat. Jo crec que és un dels espais que hem de recuperar. Ara esmentaves el tema de la Model, però jo crec que en els debats públics ens afecten allò, com a professionals, i que podem orientar també a la societat amb la presa de decisions, en aquests moments que es parla tant de participació, dius, podem parlar de participació, però hi ha d'haver algú que doni els patents de què estem parlant, de quina manera es poden prendre les decisions, i amb això el col·legi jo crec que pot ajudar molt a fer-ho. Altres això, també l'escola, jo crec que els primers que hem d'entregar, els grans difusors, els que poden ser difusors de l'arquitectura també són els estudiants d'arquitectura, en tenim molts, i els hem d'ensenyar a mirar, aquesta formació generalista, una part és ensenyar a mirar la ciutat, és allò, segurament molts poden aprendre més d'arquitectura amb sentit crític, allò, amb una mirada crítica sobre el teu entorn, o poden entendre moltes coses de les que s'expliquen, i aquí hem de vincular-nos amb l'escola. L'activitat cultural ha de vincular sobretot els estudiants. Són els nostres grans difusors dels valors de l'arquitectura. Ho deixaria aquí. Bé, jo una petita, simplement, rèplica als dos. Evidentment m'he deixat pensar, com ho deia a mi, la biblioteca i l'arxiu, i no sols això, sinó que justament volia agrair als dos responsables, diguem-ne, de tota la recollida de material de l'arxiu, que són el Fernando Marzà i el Manolo Ruiz Sánchez, de manera pública, donar-los l'agraïment per tota la feina que estan fent ara recollint tota aquesta documentació, no? Per una banda, i respecte al tema de... Perquè, seguirem alguna altra pregunta o si no contesto el Ramon. El públic. No, llavors una cosa que deia el Ramon, que el tema dels debats públics, evidentment, una de les maneres que també d'aquesta manera que deia ell de veure l'arquitectura o la que em deia jo, diguem-ne, de conèixer l'arquitectura és entrant en els debats públics. No ho estem fent. Hi ha hagut la idea durant molt temps que justament no es tenia que entrar, anem començar a entrar amb el Barcelona Gol, i a partir d'aquí jo crec que ens hi hem d'implicar de manera clara i contundent en tots els debats de ciutats, perquè justament aportem, no tant com a col·legi, perquè si mireu el nostre programa nosaltres no parlem de la institució, sinó parlem de la casa dels arquitectes i l'arquitectura, sinó simplement com a casa per transmetre, diguem-ne, determinats valors que abans us exposava i que creiem que la ciutadania en molts casos desconeix. Bueno, gràcies per la contesta a les tres preguntes. Amb el que heu dit ha quedat clar que hi ha coses que són comunes a tots tres, però també ha quedat clar que hi ha coses que són molt diferents, amb la qual cosa jo ara us prego que estireu d'aquests fils i que pregunteu algunes coses que... Hola, bien. Yo voy a hablar de la primera pregunta, ¿no? Sobre esta realidad transversal. De todos los arquitectos que salen ahora, el 90% acaban en un despacho a 5 euros la hora. ¿Para qué quieres estudiante del colegio? No sirve para nada. O si se dedica a hacer diseño gráfico, si hace project manager. Es que a lo mejor, y sin embargo las tres contestaciones en general, esas cosas comunes, es entender el colegio que está vinculado al ejercicio del arquitecto. Y esto genera una separación tremenda con el 90% de los estudiantes que no encuentran en el colegio un complemento para entrar, por ejemplo, no entra. Y claro, esto ahora va a ir a unas elecciones, ¿no? Y somos 10.000 colegiados. Y me decían a alguien que como máximo van a votar 2.000. Y esto implica, bueno, quizá voten 2.500, porque de ahí no pasa.
Y lo cual quiere decir que hay un desapego tremendo, ¿no?, a la, digamos, a esta diferencia, ¿no?, del arquitecto que ejerce la profesión y que está vinculado al colegio, de la otra mayoría que a duras penas tira. Estos que terminan en un despacho de arquitectura a 5 euros la hora, además de ser una clase que es, bueno, que es increíble, pues además han de hacer autónomos, ¿no? Y claro, yo diría, y entonces el colegio, ¿qué hace frente a este problema? Es difícil, yo lo entiendo que es difícil. Y los tres os posicionáis como el colegio, aquel que defiende la arquitectura, punto, ¿no? No sé si os habéis preguntado qué puede pasar con esta gran mayoría que se desvincula del Colegio d'Arquitectes. Bé, nosaltres pensem que el col·legi ha de ser el col·legi de tots i, per tant, nosaltres volem ajudar en aquesta arquitecta que està en aquesta situació. Per exemple, què hem fet des del col·legi? No pengem en la bossa de treball ofertes que estiguin per sota del que és el conveni d'enginyeries i arquitectura. ¿Vale? El que no podem entrar és en la llibertat individual, que a vegades hi ha de que a algú li interessa treballar, encara que sigui per 5 euros l'hora. No? Però, per descomptat, nosaltres hem de donar resposta a aquests arquitectes. Precisament per això volem fer aquest plantejament que hem fet en la candidatura i que hem fet en tota la nostra campanya d'aquests dies, que és fer veure, diguéssim, a la societat la importància i el valor que porta l'arquitecte per qualsevol dels petits treballs que hi ha al voltant del que ell necessita. ¿Vale? I això, quan hem dit que havíem anat al carrer Pirineus i que els veïns del carrer Pirineus, els arquitectes ja ho saben, però és que aquest acte d'haver-hi anat el que vol fer, diguéssim, és que volem difondre que això és un acte d'èxit. O sigui, els mitjans han de publicar. O sigui, nosaltres hem de trobar el diari explicat aquesta manera de fer arquitectura que estan fent molts de joves en cooperatives, que estan treballant amb tots els plans d'usos, que estan treballant, per exemple, la lleialtat saltenca, hi ha hagut un treball previ de la cooperativa a la Col, no? Després hi ha intervingut arquitectes. Vull dir, tot això volem difondre-ho perquè s'entengui, perquè s'expliqui, perquè són noves maneres d'exercici professional i per ajudar aquests arquitectes que no tenen per què estar en un despatx a 5 euros l'hora perquè tenen que sortir d'allà. Bueno, Moisés, esa es la pregunta. O sea, estas elecciones, la pregunta clave es responder a esa pregunta. No son, los datos no son tan exactos, no es el 90%, son el 70%, pero aún así es terrible. Es terrible. Y además, nosotros que tenemos una lista de equivalente, tenemos 100 representantes, ¿vale? Y tenemos una lista equivalente de rebotados y de no colegiados. Rebotados que están colegiados y no colegiados, ¿vale? Justamente para preguntar el tema. Y ese es el gran problema. La pregunta es, ¿qué les da el colegio? Pero es que además a la mayoría, ¿qué nos da el colegio? Y responder a esa pregunta, yo creo que los tres, gane quien gane, es igual, es lo que va a tener que saber responder. No solo a los de los 5 euros, sino al resto. Porque la gente, los compañeros, no son conscientes de lo que pagan al colegio. Nosotros hemos hecho esa consulta, digamos, y no saben lo que pagan. O sea, que ya sabéis que se pagan o 200 o 300 euros al año. Si lo divides por meses, estás en 18 o 23, que cualquier club de esos que uno puede tener, pagas lo mismo. Pero el problema es que la percepción es que pagando poco, uno cree que paga demasiado. Y ese es el gran problema. Ese es lo que le hemos de dar la vuelta. La solución, hombre, a mí me gustaría ahora decirte, mira, la solución es igual, gane quien era. La solución es esta. No está nada clara la solución. Hay un problema como general, no solo aquí, también lo vemos aquí. O sea, se supone que esta sala, hablando de máster, debería estar llena de estudiantes. Mis alumnos deberían estar aquí, no son de máster, pero son de PFG, no veo ninguno. O sea que algo está pasando para que haya esa desafección respecto al colegio y respecto a cualquier estructura. Luchar contra eso es lo más importante. Nosotros creemos que la única manera de hacer eso es acercar el colegio y que deje de ser esa institución que da miedo a los colegiados y las colegiadas. Creemos que es así. Por otro lado, tenemos algo que también que antes se ha hablado, hay la Asociación de Arquitectos. Resulta que tenemos unas, unos
pues, leyes, que es la ley de colegios profesionales, que nos permite colegiar en determinada situación. Igual con la asociación podemos llegar donde no llega el colegio. Podemos empezar a trabajar desde las escuelas, podemos empezar a trabajar desde aquí, podemos empezar a contactar para que sepan lo que realmente hace el colegio respecto a los colegiados. Hay algo tan tonto que nosotros estamos proponiendo, que es la trazabilidad de lo que se paga. Como tenemos implementada la contabilidad analítica por temas de visado, la podemos implementar en todo el presupuesto del colegio. De esa manera, a través de una simple aplicación, tú podrías saber de esos 200 euros cada céntimo dónde va a parar. Si tú supieras que de esos 200 euros hay 3 que van o 4 para la biblioteca, 5 para el archivo, 6 para promocionar la arquitectura. Seguramente tendrías la percepción, incluso como siendo como trabajando en un despacho, que el colegio sirve para algo. Aquí estamos hablando, todo lo que hemos hablado hasta ahora, de lo que tiene que hacer, de transmitir la cultura, todo eso, no hay la percepción realmente de los colegiados que se haga, no se acaba de ver, no se acaba de concretar. Y eso es justamente lo que hemos de cambiar. Nosotros creemos que el único camino es el sistema de gobierno, acercarlo a la gente que tenga capacidad de decisión, porque ya que se habla del movimiento vecinal, yo llevo 30 años en el movimiento vecinal y puedo explicar muchas historias del Hotel del Palau, etcétera, etcétera. Y la realidad que hasta que no responsabilizas a la gente para que intervenga y pueda decidir, la gente no se implica. Y es lo que nos está pasando. O sea, hemos de abrir las puertas a toda esa gente para que realmente cambie el colegio como ellos necesitan. No es el colegio que pensamos nosotros, es el colegio que ellos necesitan, y ahora no lo tenemos claro. Jo, amb tota aquesta situació, suposo que les juntes anteriors alguna cosa hi tenen per haver arribat en aquest punt de desafecció històric del col·legi. Vull dir, que de 10.000 col·legiats, allò encara és un miracle que en tinguem 10.000, perquè dius, n'hi ha 8.000 com a mínim que no el fan servir 6.000, pràcticament 6.000, per res. 6.000. No, n'hi ha 6.000 que estan fora, aquests ja estan fora. Però dintre del col·legi en tenim que estan pagant quota per baixa, però que dius, el col·legi pràcticament no l'utilitzen per res. Una cosa deu ser atractiva o deuen aspirar a tenir alguna cosa. Aquests que estan a 5 euros l'hora en el... Aquests és que no es col·legien i estan en el paquet, van engruixint el paquet dels 6.000 que no estan en el col·legi. Jo tampoc em faria res, vull dir que hi ha gent que doncs, no ho necessita i per tant no li interessa. El que hem de buscar és que els joves que puguin tenir interès en desenvolupar un projecte professional en l'àmbit de l'arquitectura o aquestes professions o aquests exercicis professionals que et facilita la titulació d'arquitecte, ho puguin tenir i tinguin allò al lloc on se'ls ajudi. El primer és dir la relació amb les escoles. Vull dir, en aquests moments el col·legi i les escoles són dos mons allò, que tenen un tall claríssim. L'altre, i jo com també explico, a veure, el col·legi és això, com deia, un sindicat vertical. Vull dir, que acaben per tant, també hem d'atendre en aquests joves de dir, escolta, Sí, tenim un conveni d'oficines i despatxos en què és on estan integrats els arquitectes. No, enginyeries i arquitectures. Enginyeries i arquitectures, molt bé. Però dic, tenim un conveni col·lectiu on es fixen els salaris i les retribucions d'aquests. Es compleix sistemàticament. I el col·legi tampoc hi fa res. Bueno, jo crec que la manera que es puguin sentir vinculats és trobar aquests espais en què les problemàtiques que tenen aquestes noves generacions tenen resposta. Mentre no fem això, dius, no, bueno, és que no els hi aporta res. Vull dir, amb una situació de salaris precaris, 240 euros són diners. No? Jo puc parlar? Sí? A veure, breument. Ser un molt esquemàtic, molt, molt, molt esquemàtic, però per veure els moviments principals d'una realitat tens que ser molt esquemàtic en algun moment. I seguim molt esquemàtic, jo diria que la base de tot el que ens passa és que tenim molta més, diguem-ne, producció potencial que demanda. A partir d'aquí, si tenim prou demanda, podem fer meravelles, perquè tindrem més diners i tots estarem més contents i les iniciatives es podran portar endavant, etc. Però si no tenim prou demanda, que vol dir més generació, doncs sí, de diners.
doncs no farem moltes coses més, polirem i segur que podem millorar, però bàsicament el problema és un problema de manca de demanda. Jo crec que el col·legi és un col·legi, és una organització professional. Tindria que intentar donar feina als arquitectes, encara que ho soni una mica utòpic, però el primer mandament seria treballar per donar més feina als arquitectes. Com això sona molt difícil, jo l'única manera que veig és aprofitar el prestigi que espero que encara tingui l'arquitectura catalana per fer-lo notori al voltant del món. Ja ho és una mica, doncs aprofitar-ho. O sigui, estudiar els països que tenen pocs arquitectes, que deuen haver-hi, espero que no tots estiguin al sud d'Àfrica i sigui horrorós perquè t'agafarà les febres i tot això. Sona, bueno, ser maximalista, però és que la situació demana, crec jo, accions màximes. I l'acció màxima és, repeteixo, tenir feina. A partir d'aquí les coses poden canviar. I per tenir feina jo crec que tenien que intentar penetrar en països que els hi falten arquitectes, aprendre la seva situació, llegir-la, construir estructures capaces d'entrar en aquestes realitats i que els arquitectes catalans, que són tan bons i tan ben considerats, inveixin la terra, per dir-ho així. De manera parada, lògica, estructurada, etc. Dieu, vosaltres candidats, dieu, això és impossible, doncs no sé si podem canviar moltes més coses. Podem distribuir la misèria una mica millor. Que no, bueno, si no es pot més, doncs què hi farem, no? Però, home, jo crec que el món és molt gran i aquesta escola d'arquitectura i altres són bones i la gent jove té molta empenta. I nosaltres hem fet moltes coses al món de l'arquitectura, hem fet gairebé una ciutat nova. Home, treballant això des d'un punt de vista, si tot propagandístic, directament, de màrqueting, coordinat i assumit per tots els professionals, a partir d'aquí podríem recomençar, probablement, la nostra història. Contesto't, Eduard. A veure, el primer, molt messiànic, tu. Però, a veure, nosaltres ens hem centrat o sigui, jo crec que aquests últims 4 anys hem fet una feina important en el col·legi per això que has dit tu, de recuperar feina pels arquitectes. La llei d'arquitectura, o sigui, tenir que l'arquitectura és un bé d'interès públic i, per tant, tenir, diguéssim, aquest fet diferencial respecte a altres països, que s'hagi de considerar l'arquitectura i que, per tant, en entorns arquitectònics de qualitat i de més, hi hagi d'haver-hi aquella prudència i aquell cuidado cap a l'arquitectura, per nosaltres és una base de que l'arquitecte tingui un potencial més de feina. ¿Vale? Jo crec que això no és immediat. És una llei d'arquitectura que és d'aquest mes d'agost passat, per tant no porta ni un any i realment ja irem avançant cap a veure aquesta llei realment com afecta en el dia a dia dels arquitectes. Actualment no pot afectar encara perquè no ha tingut prou recorregut la llei, però des del col·legi estem molt implicats en que el tingui. Ara, el tema de la renovació urbana. O sigui, jo ho he dit abans, hem de reduir el CO2. Els edificis gasten un 40% del CO2. Si s'ha de reduir un 20% del CO2 per complir amb els protocols que té fixats a Espanya, els edificis són un potencial absolutament important per fer aquestes reduccions. ¿Vale? Però, a més, no és només reduir el CO2, sinó que són els termes de repair, update i upgrade, o sigui, de reparar, de millorar i d'actualitzar. Aquí hi ha una feina que si la liderem nosaltres no hi entraran els enginyers, perquè els enginyers van a fer exactament allò que saben fer, que és, diguéssim, posar unes màquines perquè vagin a fer. Nosaltres hi entrem amb una mirada molt diferent. Pensem en un barri, en el CO2 d'un barri, en la mobilitat. Els arquitectes estem preparats per treballar en mobilitat, estem preparats per treballar, diguéssim, en buscar energies comuns a dintre de zones o sectors o d'illes. O sigui, nosaltres pensem que des del col·legi directament la feina no la podem donar per descomptat, però sí que hem de fer la feina perquè les administracions tinguin unes polítiques molt clares i aquestes polítiques molt clares vagin cap al tema de renovació amb la mirada més global, amb els tres conceptes: actualitzar, de millorar i de reparar, però sobretot de millorar. I això
és un bé que al final els estudis que hi ha d'Europa, i nosaltres ho tenim molt, molt treballat perquè ho tenim ara parat per culpa de que no tenim govern a Catalunya i no s'ha pogut signar el pacte, però els estudis que hi ha diu que les persones tenen una satisfacció realment important quan se'ls ha fet una renovació de tot el seu entorn d'aquesta manera global. I aquest és el valor que nosaltres hem de fer que tinguin la gent cap als arquitectes i l'arquitectura. O sigui, hem de produir que es valori l'arquitecte a partir del que està fent l'arquitecte. No em sembla malament que hi hagi també tota una política que podríem fer amb l'escola de reconeixement i de difusió internacional de grans valors de l'arquitectura catalana, per descomptat, perquè hi ha molta gent que està triomfant i triomfant molt bé i que s'ha integrat, diguéssim, en el mercat internacional des d'aquí. Però nosaltres tenim un teixit molt petit de microempresa. ¿Vale? Hi ha moltíssims gent jove que treballen amb el sistema de que cada un a casa seva i que fan, diguéssim, entre ells tota la feina. Nosaltres tenim tot un projecte també de posar els arquitectes en col·laboració per diferents especialitzacions i pensem que a partir d'això hem de fer créixer aquest teixit de possible més feina pels arquitectes catalans. Contesta una cosa, que sí, que i lo cortés no quita lo valiente, però a part de fer coses que està molt bé, coses de microambient, coses de millora de la ciutat, coses, tot això que has dit que està molt bé i que pot donar feina, però a més, hi ha el projecte mitjan, el gran projecte, no tot el món és Europa, no tot el món té el nostre nivell, diguem-ne, d'acabat, ni remotament, no? Nosaltres jo crec que podríem intentar sortir oferint-nos en un mercat internacional que ha d'estar a l'escala de la nostra producció, produint moltíssims arquitectes. I jo no sé si n'hi haurà prou amb els arreglos o amb les coses que em semblen molt... No sé, arreglos, millores i fins i tot canvis, efectivament, de maneres d'utilitzar la ciutat, d'utilitzar l'arquitectura, de compartir l'espai públic, tot això està molt bé. Però ens cal més, jo crec que el problema és molt gran i la potència és molt gran també al mateix temps. Llavors, és que no s'ha fet. El que jo estic dient no s'ha fet i pot ser de somiar truites, podria ser, però per si no ho és, seria analitzar diversos contextos i veure com la necessitat... Bueno, com fan una empresa qualsevol, en el fons, quan vol col·locar un producte, mira els llocs on aquest producte no n'hi ha, no hi és. I entra en allò, després entren altres, però ell entra primera. Etcètera, que és obvi el que dic, potser és innocent, ja ho reconec, però potser no. D'acord amb el que deies, vull dir que... Però l'exemple, això, el dels 5 euros l'hora aquí o el que cobra un arquitecte recent llicenciat aquí a Suïssa o a Alemanya, doncs hi ha un salt, vol dir que té un valor i està en un altre context que la feina es valora millor. Vull dir, però no hi ha una mica de diferència, sinó n'hi ha molta. Ens hem de mirar. I amb el tema de la internacionalització passa el mateix. Hem pensat allò que diu, hòstia, explicant lo collonuts que som, ja vendrem producte i hem de trobar els mecanismes per internacionalitzar-nos. Dius, i no és allò dir, hòstia, com som parlant els papers o tot això, sinó és dir quines són les lògiques d'arribar a aquests països, perquè al final no és només que hi hagin pocs o molts arquitectes, també hi ha temes de seguretat jurídica i això alguns col·legues ens ho poden explicar que hòstia, treballen i després a l'hora de cobrar és un drama, per tant. Però en canvi hi ha oportunitats laborals perquè també, per un tema de la competitivitat dels arquitectes cada vegada és molt més alta, però en canvi no la sabem aprofitar. Treballem més barat i som més eficients que els de qualsevol, els francesos, per exemple. Això n'hem parlat, jo n'he parlat amb administracions franceses que els interessaria, però el proteccionisme dificulta molt l'entrada. O veus allò algú que ha fet un projecte exitós a França i no repeteix. Tornar a fer un altre projecte és un drama. Per tant, aquí jo crec que sí que el col·legi, a part del tema de difusió, que em sembla que un tema, aquests temes de màrqueting són importants, però jo, la marca Barcelona, allò com a marca d'arquitectura catalana, és imbatible. Vull dir, a tot arreu que vas, hòstia, som els millors, però hòstia, ens costa molt treballar-hi, no ho sé, hi ha alguna cosa que no fem bé. Llavors aquí també es troba les lògiques, com entres en aquests mercats, els temes de les UTEs, els partners, com t'associes, no sé, aquí ja comencem a tenir algú, doncs, no sé, que estan treballant a la City de Londres, com ho han fet? Doncs, bueno, aquí també és veure les experiències i analitzar, no només on falten arquitectes, que segurament seran països que per desgràcia són aquells que dius, hòstia, més val que no t'hi posis, però en canvi quines són les lògiques per arribar? Jo crec que aquesta feina sí que és la que ha de fer
al col·legi, d'explorar les experiències exitoses o les avantatges competitives que tenim els arquitectes catalans. I el tema dels honoraris és allò, encara en aquests moments podem competir per mà d'obra, diguem, no? Vull dir, bueno, això ja veurem, hem d'intentar que no hagi de ser només l'únic element, vull dir, però tenim un element qualitatiu i ho fem allò de manera més econòmica, doncs crec que aquest és un tema a obrir. L'altre, el que parlava l'Assumpció, estic d'acord, aquí hi ha un nínxol de treball, però jo diria que és un nínxol que el anem perdent contínuament els arquitectes. En el tema de renovació urbana i rehabilitació especialment, hi ha altres col·lectius professionals que són els que ho estan fent i s'estan portant el gat a l'aigua. Vull dir, majoritàriament ho estan fent altres professionals. I això és un tema que ens ho hem de fer mirar perquè, dius, les oportunitats o les ofertes que tenim són allò les mateixes. Vull dir que, i en canvi estem deixant perdre aquestes oportunitats i en contra també de l'usuari. Vull dir que el valor que podem aportar com a arquitectes entenc que és superior al d'altres professionals, però des del col·legi jo crec que no hem sabut ser sensibles entrant al detall de com allò recollim els reptes que ens plantegen les administracions que en aquests moments estan afrontant el tema de renovació urbana i rehabilitació. No? No, jo seré breu. A veure, quan parlem del col·legi sempre parlem com si fos una espècie com Déu. No, no, el col·legi som tots nosaltres. O sigui, els grans èxits del col·legi, com a casa de tots, ha sigut quan ha estat capaç de coordinar els esforços de tothom, com ha estat amb la llei d'arquitectura. O sigui, quan realment s'aconsegueixen coses així. Feina, ara n'hi ha més de feina, hi ha més animació. Però no sé, jo dubto bastant, i perdoneu dels dos, dubto bastant de les capacitats del col·legi com per aconseguir gaires més coses que les que mica en mica anem a fer. Coordinar-nos entre tots perquè tinguem la llei d'arquitectura, ara falta fer el reglament, que sempre parlem de la llei i ens oblidem que hem de fer el reglament, cosa que és bastant, serà bastant complicada en el moment que tinguem govern, si tenim govern, que ara tal com estem sembla que no. O sigui que no és tan fàcil. Tot el tema del pacte de la renovació, que conec força bé perquè era el que portava tots els temes de rehabilitació al col·legi, sempre hi ha la pregunta que sempre dic, bueno, tot això qui ho pagarà? Perquè nosaltres estarem disposats a fer-ho, però vull dir, la societat d'aquest país és capaç de realment tirar-ho endavant? No ho sé. Per altra banda, dir, bueno, igual està bé que la gent se'n vagi fora, o sigui, en el meu cas, no sé, vull dir, si creuen que tenen que marxar, doncs poder que marxi, no ho sé, vull dir, en fi. Sí, m'agradaria fer una pregunta aprofitant un comentari que ha fet el Ramon Torra sobre un tema que quan parlàvem de l'escola CERT, quan parlàveu de l'escola CERT, vaja, has dit que s'havia de preparar per fer, començar a preparar per fer acreditacions. Jo no sé si tu et referies, perquè és un tema que apareix i desapareix, si les titulacions les fem nosaltres al final o les feu vosaltres després d'un període professional. No sé si parlaves d'això o no, però en qualsevol cas m'agradaria saber què en penseu. Jo quan he parlat d'acreditacions no és que donem títols, sinó que en el marc de la directiva europea hi ha una sèrie de professions que tenen el tema de formació contínua. Això hem de veure com s'afronta i el col·legi, jo crec que és un debat en el que el col·legi no hi pot ser aliè. Em referia en aquest context, vull dir que mentre no canvi les titulacions les dona la universitat. No, altra cosa és allò com després, allò per l'exercici professional, quines altres... Bé, contestant, acreditacions, nosaltres des del col·legi ja tenim preparat un segell COAC d'acreditació. Vale? L'acreditació, ja ho saps tu, és de persones, de perfils professionals, no és de titulació, de competències, o sigui, les competències, les titulacions, tot això està arreglat per als títols universitaris i per la llei d'ordenació de l'edificació, que ens diu, diguéssim, quines són les competències pròpies de cada una de les professions lligades a l'edificació. L'acreditació és algo que és molt anglosaxó, que es treballa molt, diguéssim, en aquests països en què la necessitat d'acreditació en el mercat, doncs el que vol dir, diguéssim, és que te pot donar més credibilitat i també te pot donar, diguéssim, més demanda, no? I des de l'escola CER hem estat preparant, però ja abans havíem treballat amb el Col·legi de Paredors i tots els col·legis d'enginyers que tenen també acreditacions també de perfils de persones. No? En aquest moment el mercat
nostre no està demanant encara les acreditacions. El que sí que creiem que el col·legi ha d'estar preparat per poder acreditar i, per tant, estem implementant tots aquells protocols que han de ser, perquè l'acreditació és algo que s'ha de fer, diguéssim, seriosament i a partir, diguéssim, de consells on hi ha, diguéssim, des de les persones que ampliaran o que faran servir aquell perfil professional, a gent de la pròpia universitat que forma aquell perfil i a professionals de cada perfil. Nosaltres estem treballant en aquest sentit, perquè també és cert que hi ha una directiva europea on te diu que la formació continuada és obligatòria. A Itàlia ja està transposada aquesta directiva, ja s'està fent una formació obligatòria a tots els arquitectes, que això ho han de fer els col·legis professionals, i per tant nosaltres ens hem posicionat per dir alguna cosa, tinguem preparat ja un sistema d'acreditació amb un protocol i una metodologia que vam provar amb una junta de govern tampoc de fa tant, de l'octubre d'aquest any passat, del 2017, però amb la línia aquesta de que si realment és necessari que l'arquitecte anar a un concurs necessiti una acreditació d'un tema molt específic, perquè la singularitat d'aquell concurs necessitaríem una acreditació amb no sé què, que nosaltres poguéssim d'alguna manera donar resposta. A veure, sobre el tema de les acreditacions, amb la part positiva i la part negativa, evidentment s'ha estat preparant, és una directiva europea, les acreditacions són respecte sempre de les persones o de l'experiència professional, mai dels coneixements, però aquí tenim un nicho de poder interessant justament per les joves generacions i aquests de 5 euros que estaven treballant. Això ho estem veient a tots els concursos d'associats, etcètera, etcètera, que la gent que treballa en un despatx professional està molts anys treballant en un despatx professional i no pot acreditar la seva experiència o la seva autoria respecte a tota la feina professional que ha fet. Justament amb el sistema d'acreditacions nosaltres podríem acreditar justament a tota aquesta gent que està treballant a 5 euros, esperem que treballin a millor, justament de la feina que està fent. Això podria ser un motiu perquè es poguessin col·legiar. Aquests sistemes d'acreditació, perquè pots acreditar evidentment a les persones, i podríem entrar en això. Quines altres coses positives té l'acreditació? Justament, doncs, bueno, el currículum professional, o sigui, l'obra feta, l'experiència tinguda. Quines són les pors? Les pors és el que volia la Generalitat, o sigui, infraestructures, BIMSA i tota la pesca, que volien que s'acredités tipologies de projectes. O sigui, que, per exemple, quan un vagi a fer unes escoles, acrediti que ha fet 8 escoles. Qui vagi a fer un hospital, que acrediti que n'ha fet 5. I això és el que ens hem de negar amb rodó. I aquests són les pors de les acreditacions, que evidentment estan en una directiva europea, no sols en una directiva europea, sinó de transposició d'una directiva espanyola, i encara estem a Espanya, vull dir que això també és important, que no sols l'europea, també l'espanyola, que parla del tema de les acreditacions i que, d'alguna manera, és un tema que hem de debatre. O sigui, no és un tema que el tinguem que simplement decidir des d'una determinada estructura del col·legi, si és una cosa que es té que debatre a nivell general perquè té ombres i sols, o no sé com es diu. Llums i sombres. Bueno, això és català. Bueno, jo no vull dir. Està vaciant. Bona tarda. Jo ja em sembla que més d'aquí ens agradaria saber quan d'aquí 4 anys es torni a fer aquesta trobada, com es pot aconseguir que hi hagi molts més estudiants? Molts més estudiants en aquesta trobada. Sí. No, pels candidats. Jo no, sí, l'agafo, però precisament el director abans d'entrar m'ha dit, diu, no tenim mai èxit, els estudiants segurament no vindran perquè aquí a l'escola quan programem doncs no tenim èxit. Doncs segurament pels candidats el que hem de fer durant aquests 4 anys, si treballem conjuntament aquests projectes que diem que podem tenir en comú, tant els de formació com els de difusió de l'arquitectura, els estudiants es veuran d'una altra manera, com a candidats al col·legi, i potser ens faran un altre cas, no? Perquè el que passa, diguéssim, és que hi ha un desconeixement de la realitat
diguéssim, professional de treball a fora de la universitat quan estàs aquí a la universitat, i realment quan t'hi trobes a fora és quan trobes la realitat. Per tant, tota aquesta política que hem de fer d'anar coneixent quin és l'entorn professional que es trobaran, jo crec que és un dels temes comuns que avui poder no ha sortit tan clarament aquí, però que hem de fer. Els estudiants han de saber com a estudiants quina és la realitat professional. A mi em sembla molt interessant perquè el canviem o el tanquem de decidir. I l'avantatge és que la nostra proposta amb el model de sistema de governança ens permetrà tancar-lo, això també ho heu de saber. Per tancar-lo hem de canviar el model de governança, si no, no es pot tancar. Si el tanquem, després en tindrem que fer un altre, això també ho hem de tindre clar. Perquè amb el debat que hem fet justament amb els no col·legiats i tota la pesca, la conclusió que arribàvem amb els rebotats, els no col·legiats, els que cremarien el col·legi i totes aquestes coses, que al final en tindríem que fer un altre. O sigui que segurament el que hem de fer és canviar el que tenim, perquè si no tindrem que fer un altre. Però té que ser algo diferent, allò de la casa, dels arquitectes, les arquitectes, de l'arquitectura, etcètera, etcètera. Si seguim així com la institució, vale, el degà o degana és l'il·lustríssimo, encara està en els estatuts, il·lustríssimo. Clar, a mi em deixa una mica preocupat aquestes coses, ja no ho fem servir, però encara està als estatuts. L'Ordre d'Arquitectes és una institució, jo crec que ho ha de ser, al final dius, no ho sé, si pot ser una altra cosa, però ja no és el Col·legi d'Arquitectes, és una altra cosa, no, és l'Ordre dels Arquitectes, però bueno, però, no, ara em sembla que les formes no és el debat, em sembla que el tema és més un de fons, els joves, si no estan interessats els que acaben la carrera, com ho estaran els que estan estudiant? Aquí també hi ha el que jo deia al començament, jo crec que la relació entre les escoles i el col·legi ha d'existir, i en aquests moments hi ha un tall, vull dir que hi ha unes relacions molt febles i que l'aproximació també vol dir explicar o fer arribar a aquests estudiants de manera no amb actes com aquests, sinó d'altres maneres, què els hi pot oferir el Col·legi d'Arquitectes. En aquests moments és veritat que els que han acabat la carrera els hi acaben dient, escolta, el col·legi no t'oferé res, no val la pena ni que t'acostis, vull dir que segur que és allò, quan hem parlat amb els més joves, jo ara no tinc, per exemple, les dades de quants dels estudiants que acaben es col·legien, però no ho sé, jo diria que si és el 20% deu ser molt, no? Més. Tant de 300 cada any seran col·legien. Sí, es col·legien, sí. Molta gent jove es col·legia. Doncs em sorprèn perquè... I aquests últims anys, a més, perquè això sí que jo com a secretària signo tals, que he estat tot aquest temps, i tot aquest temps de la crisi la gent jove s'ha continuat col·legiant. No tots, per descomptat. Perquè, la meva experiència o el meu coneixement dels joves és absolutament el contrari. Vull dir que... Però... No, però no pel que el cremin, els és indiferent, que és pitjor encara, no? Jo quan vaig acabar la carrera volia cremar. La pregunta, i acabo bé, la pregunta anava en el sentit de que justament la formació i la cultura és una manera de que els estudiants hi participin en el col·legi, o al revés, no? que el col·legi estigui d'alguna manera també present ja des dels anys d'aprenentatge, no? No? Per descomptat, i jo penso que bueno, qualsevol dels que estem aquí que guanyi, jo crec que el compromís és que hem de treballar amb l'escola, però no només amb aquesta escola, sinó amb totes les escoles, perquè veig l'Albert Cotxí, que també ens ha vingut a escoltar, Albert, i amb totes les altres escoles, perquè aquelles reunions que fèiem amb els directors han de consolidar, diguéssim, cap a un projecte en què els estudiants sàpiguen una mica més quina és la realitat professional i com unir, diguéssim, aquesta difusió de la cultura de l'arquitectura que volem fer tots. Gràcies, a tots per venir. Sí. Hi ha una pregunta. Sí. Per acabar, una... Sí. És que jo fa mitja hora. Sí, no, jo més que una pregunta, poder demanaria una mena de compromís als que us presenteu com a degans del col·legi, de si seríeu capaços de construir un relat suficientment complex que pugui organitzar totes aquestes coses de les que es van parlant. Hem sentit parlar d'especialització, d'empreses, de salaris, de cultura, de l'arquitecte generalista, de 50.000 coses, que permetin construir un relat que
uneixi o estructuri totes aquestes qüestions que parlem. No? Per exemple, es demanava com és que no venen els estudiants? Pues molt probablement perquè en aquests moments estan treballant amb algun despatx a 5 euros l'hora. De la mateixa manera que quan es va acabar el Pla 94 vam descobrir estudiants que feia 12 anys que havien acabat la carrera però que no presentaven el projecte final de carrera perquè si presentaven el projecte final de carrera es quedaven sense la feina que tenien a un determinat despatx. Empresa, s'ha parlat d'empresa i d'exportar-nos. Bueno, vigilem a on, perquè si volem anar a les Índies hi ha uns arquitectes superprofessionals que a més fan promocions, fan cooperatives per produir, és a dir, que munten cooperatives per fer habitatge a preus més reduïts. I no oblidem que aquesta explotació que s'ha parlat dels 5 euros l'hora als joves arquitectes prové d'aquesta cultura que comentava, no? de que ens acostumem a l'escola a cobrar 5 euros i quan acabem estem disposats a seguir cobrant 5 euros, tenint en compte una de les qüestions més importants i és que qui paga aquests 5 euros també són arquitectes. I això ens porta a les empreses. No? Tenim capacitat, i això és una qüestió que jo crec que sí que podria intervenir al Col·legi d'Arquitectes, de generar, fixeu-vos, no? empreses més complexes que tinguin especialistes, que siguin arquitectes, que siguin cooperatives, capaces de generar cooperatives que produeixin feina per poder produir arquitectura. Ara he fet una votat, no? però... una mica, si no som capaços de construir aquest relat més o menys unitari del que ens passa als arquitectes, anem fent perdigonades, arreglarem això, arreglarem allò, però no entrarem al fons del problema, no? que és un problema que és estructural i que és complex. No? Aleshores, bueno, el resum seria, el col·legi és capaç de produir un relat complex que integri tots aquests aspectes que estan intervenint amb els problemes estructurals dels arquitectes? La pregunta que fas al col·legi en aquests moments no és capaç de fer-ho. L'altra cosa és que amb algunes de coses de les que planteges, jo no sé si ja li toca al col·legi el dia allò, com allò... Jo crec que hem d'orientar a les oportunitats que ofereix la formació que té l'arquitecte, després l'arquitecte també hi ha una part que s'ha de resoldre ell. El que sí que hem de resoldre són les contradiccions aquestes, allò de sindicat vertical, de dir tenim els empresaris i els treballadors dintre del mateix col·legi, que són aquests que paguen 5 euros l'hora, i el col·legi els ha de representar els dos. Per tant, és allò on podem construir relats, podem arribar, però hi ha contradiccions que estan en la pròpia estructura del col·legi, que dius, el que hem de trobar és el mecanisme de com defensem i com... també parlem hòstia, que hem de dignificar la feina de l'arquitecte, bueno, de quin? Del que paga els 5 euros o del que els cobra? No? Vull dir, segurament el dignificar la feina dels arquitectes en els dos sentits és perquè el que cobra 5 euros pugui cobrar una mica més, no? o que cobri el que correspon. Amb... Ara, construir relats, els hem de construir. Hem de construir, hem de canviar el paradigma del que és el col·legi, tot el que ha estat el col·legi fins ara, perquè els professionals de l'arquitectura, els que tenen el títol d'arquitecte a la butxaca, fan moltes més coses que no les que feien fins ara. No? En quant a la mesura que siguem capaços de fer-lo entre tots. Clar, aquí per això nosaltres proposem un altre model de governança, que és un model de governança de baix a dalt, diguem-ne que els col·legiats i col·legiades estan empoderats, prenen les decisions i entre tots segurament hem de generar aquest relat. Si l'hem de generar nosaltres, aquesta elit de 12 persones que estan a la cúspide i que decideixen sobre 10.000, difícilment aconseguirem i segurament per això nosaltres creiem que ara li toca al col·legi fer aquest canvi, passar, per molt que sigui un tema de formes, d'institució a casa, perquè per mi no és el mateix. I justament és aquest canvi de model de governança el que permet apropar al col·legi que sigui proper i fàcil en els col·legiats i les col·legiades i que entre tots, com s'ha vist en altres casos, que quan treballem entre tots són capaços de fer aquest nou relat que estàs dient, aquest nou col·legi que justament sigui capaç d'apropar a les noves generacions, apropar-se als nous problemes i tindre la capacitat de flexibilitat i de driblar les situacions que ens venen a sobre. Bé,
el relat aquest és complex, però jo crec que sí que nosaltres, la nostra candidatura, penso que tenim possibilitats de fer aquest relat que demanes tu, però en col·laboració, no ho farem sols. El col·legi no pot ser que sigui el que ha de decidir. La professió, estem estructurats de moltes maneres, però sobretot aquí, i aquí en l'escola, tenim una font, diguéssim, de coneixement que ens pot ajudar a construir aquest relat. El col·legi és una institució realment i ha de continuar sent una institució i també té instruments per actuar en segons quines coses. El que passa és que la deontologia i l'ètica professional. La deontologia la tenim, ens la dona la llei perquè som col·legi obligatori, per tant nosaltres som col·legi que pot sancionar quan s'està fent una pràctica professional abusiva, però necessitem una denúncia. O sigui, si hi ha una denúncia, nosaltres podem sancionar, bueno, podem veure, hi ha tot un procediment deontològic, però també impulsant un codi ètic. Això ho vam tractar durant el Congrés, vam fer una sessió l'any passat molt interessant amb el Col·legi de Metges, amb el Col·legi de Farmacèutics, i penso que l'ètica professional, aquest sindicat vertical que tenim, que diu que els que paguen 6 euros i els que cobren 6 euros, si tots aquests estem col·legiats i sabem el que és l'ètica professional, poder el que paga 6 euros no podrà pagar els 6 euros i el que els cobra no. Però si hi ha una denúncia, nosaltres també actuarem, perquè hi ha una manera, diguéssim, reglada en què s'ha de, que s'ha de fer, diguéssim, temes laborals. Una altra cosa és aquell que és un fals autònom perquè treballa cada dia en aquell i ell d'alguna manera, diguéssim, està acceptant aquell preu. Això entraria dintre les línies de senyalar quins són els dubis. Per tant, jo entenc que el relat i és perquè moltes vegades tu no pagues, o si tu decideixes pagar 6 euros perquè és que el que tu estàs cobrant també és menys del que pensaves cobrar. Per tant, el relat és molt important. I tot va cap a valorar més la feina de l'arquitecte perquè la gent sàpiga que ha de pagar més aquesta feina de l'arquitecte i per tant aquest valor final de l'economia pugi. Ja, no, simplement seguint. Jo, no és una pregunta, eh? Jo accepto el repte, per descomptat. Jo crec que és molt interessant i, com ell diu, necessitem un relat, però el primer que necessitem és un índex d'aquest relat i, per tant, a partir d'aquí estem... Bueno, gràcies per haver vingut. Per ells ha sigut un precalentament perquè ara a les 4:30 continueu, no? O sigui que ara anireu amb la llengua calenta. Gràcies.